tenia tantes ganes de venir, perquè cada any me'n parlava. I el rei Gaspar, que també me'n parlava molt d'aquesta escola. I per fi, aquest any he pogut venir. Estic molt content. Però a mi m'agradaria tant que en aquest primer dia que jo vinc aquí a l'escola em poguéssiu recitar aquests versos en directe. Molt bé, els estem aplaudint. I em sap molt de greu. I demano disculpes també una mica perquè ja sabeu que en Camelos és una mica entremaliat, oi que sí? Sí! Ja ho sé, ja. A dalt de polsim d'estrella, estrella de cara d'argent, argent de nit entelada, d'un cel amb lluna creixent. Nadal d'arbós de pessebre, pessebre de suro i paper, paper de cera pintada d'aquell color tan lleuger. Hi ha una pila de llenya tallada que ha portat el camió per fer foc a la llar. Amb el tronc més gruixut que hem trobat, ja tenim preparat el tió. Ah, ja has aconseguit un altre món! Va, anem. Fins l'any que ve, batolins!